Què hem fet durant la pandèmia? Doncs la nostra coordinadora ens va animar per fer una adaptació, una transformació del que era la ludoteca presencial a una ludoteca virtual. Allà hem fet diferents coses. Per exemple, hem creat el que és l'hora de la diversió, que és un espai de trobada virtual amb els nens i nenes que estan ingressats a la planta de pediatria i on juguem amb ells durant una estona i, a més, també ells poden interactuar entre ells perquè no es veuen. Què més hem fet? També hem creat un canal intern que els nens poden visitar quan vulguin per passar una estona divertida. Allà, en aquest canal intern, poden trobar des d'audiollibres, cançons, jocs, manualitats, endevinalles... És per ajudar-los a que la seva estància sigui una mica més agradable. Per mi suposa ampliar la meva mirada i ser una mica més conscient de les necessitats que hi ha molt a prop nostre. I amb el nostre, amb el granet de sorra, no?, que posem cada un dels voluntaris, podem fer aquesta estància, aquest moment difícil una mica més agradable, doncs per nosaltres és molt gratificant. I ara doncs ens estem preparant per tornar presencialment a la nova activitat que esperem que sigui d'aquí ben aviat.